El jugador de cartes és una obra de Paul Cézanne del 1893. La tècnica emprada és l'oli sobre tela. Les seves mesures són de 47 per 57 centímetres. L'estil és postimpressionista i el tema és sobre una escena costumista o de gènere. Les obres de Caravaggio i Velázquez li van marcar molt en la seva evolució artística. Es va centrar en l'estudi dels volums i va deixar de banda el realisme i es va interessar molt per les natures mortes. Pel que fa a Cézanne, és un pintor francès nascut en una família banquera i va començar els seus estudis a l'escola Borbón de la seva ciutat natal. L'estil d'aquesta obra és postimpressionisme, que és el conjunt d'estils pictòrics de finals del segle XIX i principis del segle XX que sorgiren després de l'impressionisme. Feien servir colors vius, una aplicació compacta de la pintura, pinzellades distingibles i temes de la vida real, però van intentar posar més emoció i expressió a la seva pintura. En quant a la descripció formal, en el quadre podem observar dos homes asseguts davant d'una taula de manera que l'espectador només veu el perfil. L'ampolla que hi ha damunt la taula marca l'eix compositiu. La figura d'un d'ells és més robusta, això compensa la part perduda pel fet que amb el cos una mica tirat endavant ocupa un espai més gran de la taula. La conformació de les figures s'estableix també per mitjà de formes geomètriques. La llum és utilitzada com un element de configuració de l'espai. El dibuix i el color no són dues coses diferents, es pinta al mateix temps que es dibuixa. L'autor ha volgut reproduir una escena quotidiana. Trobem Alexandre, el jardiner del pare de l'artista que està en el quadre. També, aquesta obra forma part d'una sèrie formada per 5 quadres. Cézanne va trobar en els clàssics la seva font d'inspiració i representa la realitat per mitjà de figures geomètriques. Aquest quadre el trobem al Museu d'Orsay de París. Com a curiositat, aquest quadre és considerat un dels més cars del món.